manduca, la manduca, la manduca, la manduca. Fet a casa. Hola, mandukers, com esteu? Espero que estigueu superbé. Jo ho estic molt bé i estic molt contenta perquè us ensenyaré una recepta que m'encanta, que és una amanida de pasta. I no farem una amanida de pasta qualsevol. Farem una amanida de pasta on el secret està en la salsa. Flipareu, comencem. I els ingredients que necessitem són, per fer la pasta, doncs la pasta, tonyina, bacon, frankfurt, ceba i formatge. I per fer la salsa necessitarem oli, salsa de carn, vinagre de xerès i mostassa a l'antiga. Comencem bullint la pasta. Fem un pet de calaix. Posem aigua, més o menys mitja olla i una mica més. Cassola, cassola. I posem l'aigua a bullir. Ai, és que tenia la cabra blau, blau. I li posem sal, que això m'ho va explicar el meu professor de naturals. Si posem la sal ara, tardarà més a bullir, però si quan ja està començant a bullir l'aigua i li tirem sal, és com que torna a regenerar-se el procés. Posem sal. Això ho deixem bullir. Començaré fregint el bacon i mentre es fregeix el bacon tallarem el frankfurt. Sempre m'equivoco de calaix. I amb una paella, fregim el bacon. Jo li poso oli al bacon, o sigui, perquè ja té com el greix, aleshores és com que queda molt... Que no posem oli. Començarem a tallar el bacon. Al frankfurt. Mentre hem d'anar controlant el foc que no se'ns cremi res. Tallo el frankfurt a tiretes i ara un cop el tinc a tiretes només haig de fer quadrats. I és super ràpid. Val, ara que ho he remenat una mica... No dieu val. Ara que he remenat una mica seguim tallant. Posaré la tapa a la cassola. Perquè així vagi més ràpid. Ara agafaré un bol. Recordem-nos que tenim coses al foc. O sigui, ara poso això i mirem si l'aigua ja està bullint. Anem al foc. Jo crec que això ja està, eh? Ara posem el bacon, que ja el tenim. Veieu? En el bol. No esteu veient res, oi? Posarem el bacon en el bol. En compte que no caigui i que no ens cremem, que això està calent. I ara farem el frankfurt. Posem amb la mateixa paella. I ara sí que posaré una mica d'oli. I posem el frankfurt. I aquí l'aigua ja està bullint. Tirem tota la pasta. La pasta són 100 grams per cada persona. Peseu i ja està. Hem posat 7 minuts. La pasta a bullir, el frankfurt ja el tenim aquí, l'hem remenant igual que hem fet amb el bacon. L'últim que tallaré serà la ceba perquè si no quedarà el gust a la taula i tallaré el formatge. No, tallaré el formatge. Trec la pell, el formatge de cabra m'encanta, és el meu preferit. Bueno, i el parmesà també m'agrada molt. A mi m'agrada que siguin trossos bastant grans, però perquè sí, això ja el gust. I ara que ja hem acabat el formatge, anem a treure el bacon, el frankfurt. El posarem en el mateix bol que el teníem abans. Vigileu que no caigui i també vigileu que crema. Mireu, la pasta, ja està. Agafem un colador. El dia que no m'equivoco de calaix fem una festa. Ué! Ai! Tenim el colador. No sé què estic fent, eh? No, sí, res. Obrim l'aixeta i deixem un rajolí d'aigua freda perquè les tuberies són de plàstic i com que l'aigua està bullint i està molt calenta, doncs que no es pongui. Ara és de la zero. Colem la pasta. Aquí. I mireu, ha quedat super. Ara que està ventolat. La ceba. El meu truc sempre és tallar punta i meitat. I ara utilitzem una meitat i l'altra per terra. La pell la tallem així i és super fàcil i super ràpid. Aleshores, ara tallem la ceba.
uns trossos que quedin així, uns trossos que es vegin. Ara que ja tenim la ceba tallada, la posarem en un bol. Agafem la pasta i ara hem de refredar-lo. Podem fer-ho de diverses maneres. Una, posar-la en aigua freda. Dos, tirar-la a la nevera. Però no podem tallar la cadena de fred o calor. Aleshores hem de deixar que estigui més tèbia i posar-la a la nevera. No podem posar-la quan la pasta està calenta. Aleshores jo la posaré en aigua freda. Perfecte. I ara farem la salsa màgica, que és el moment que tots estàveu esperant. Aleshores, comencem amb la salsa. Agafarem la batedora no manual i posarem la mostassa a l'antiga. Que per cert, aquesta recepta ens la va ensenyar el Quique, un amic del meu pare. Una cullerada de mostassa a l'antiga. Les cullerades s'ha de fer o tot amb la petita o tot amb la gran, perquè han de ser proporcionals, depèn de la quantitat de salsa que vulgueu, doncs ho feu amb una cullera o amb l'altra. Jo ho he fet amb la gran. Després, 3 cullerades de salsa de carn, 6 cullerades de vinagre de xerès. Em sento com si fos una bruixa, Juli, estigués aquí fent una pòssima o algo. I després 18 d'oli, que l'oli està aquí. I 18. Ara que ja ho tenim, ho hem de batre tot. Un cop tenim la salsa emulsionada, que quedarà així, la posem en un bol. Aquí, per exemple. I mireu, mireu, és que el color, és que hi ha tot, m'encanta. Sí. M'enduc a finíssim això. I ara que ja la tenim tota en un bol, ja podem començar a integrar els ingredients a la pasta. Agafem un plat, emplatarem ja la pasta i amb una cullera posarem la pasta. Ja veureu que us encantarà la salsa. Pensareu, per què no ens l'has ensenyat abans? Ja veuràs. Posareu ceba, que m'encanta. Posaré formatge. Frankfurt. Així. Bacon. Tonyina. I per últim, la salsa, que és el millor de tota la manera. Uai, és que és brutal aquesta salsa. I això és manduca no finada ni finíssima. Requete, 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 requete finíssima. I com ja sabeu, ha arribat el meu moment preferit de totes les recetes, de tots els vídeos, de tots els manduques. Tastar-ho. I ser... Ai, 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 ai. Manduca finíssima.